Avui som a la Pobla de Cérvoles, he vingut des de Sant Joan de Vilatorrada, a la comarca del Bages. Soc el Jordi Pessarrodona, comediant i pallasso i regidor d'Esquerra a l'Ajuntament de Sant Joan de Vilatorrada, actualment regidor de Cultura a l'Ajuntament en l'equip de govern. Estem fent territori per tot Catalunya, aquí a les Terres de Lleida evidentment també, perquè hem d'omplir de republicanisme tots els ajuntaments. Hem de guanyar tots els ajuntaments per anar construint a poc aquesta república que tant ens costa, ja que la repressió ens ofega des del passat 1 d'octubre. Però nosaltres som perseverants, la gent d'Esquerra som treballadors, som gent honesta, som gent que ens sabem arremangar i per tant segur que el dia 26 de maig, aquest diumenge proper, guanyarem pràcticament tots els ajuntaments catalans i això ens ajudarà precisament a crear i anar treballant aquesta república des de la base, que és el poble, que són els ajuntaments, que són els ciutadans. Per tant, salut, república i sobretot, ja que hi ha tanta repressió, salut, república i pallassos. Visca la terra!